I got a feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. A feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. A feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. Tenim amb nosaltres l'Homo APM, un personatge molt singular. Vaig fer de guionista del programa Alguna pregunta més i actualment faig també d'Homo APM, però no sóc actor sinó que sóc periodista. Com va sorgir la idea de crear Homo APM? Aquí a la redacció hi ha molt bon rotllo entre tots els companys i fem molta broma i molta conya sempre, i quan fa un any o així rebia jo trucades, la típica trucada de màrqueting que et volen colar algun producte o et volen vendre alguna cosa, en lloc de donar-los llargues i dir no, mira, llámame más tarde o no m'interessa, vaig començar a parlar amb frases APM, allò, pues bueno, robar carteras, la verdad es que nunca me había preguntado eso, bueno, llavors la gent de la redacció reia molt i per què no fem això però a la vida real, no? O sigui, traiem el personatge aquest i creem un personatge que vagi pel món parlant amb frases de l'APM i va sorgir així, vull dir, no va ser una cosa buscada sinó que va ser accidental. Tens les frases preparades o les improvises? Tenim preparades les d'entrada, però clar, després, quan jo vaig a algú i li dic una frase, cap mena de guió, perquè segons el que em contesti, jo haig de replicar i llavors ja entra una mica a la meva memòria detalls de l'APM. Costa molt trobar llocs on no et coneguin? Bé, cada vegada costa una mica més, perquè és això, el programa és un programa que té bastant seguiment per part dels espectadors, i sí, a vegades passa que graves alguna cosa i la persona amb què estàs fent el gag et diu que et coneix o tu detectes que et coneix i aleshores, clar, allò ja no ens serveix per res perquè precisament la gràcia que té la secció és que no em coneguin, que es pensin que sóc un boig, un friqui, un excèntric. Llavors, clar, quan ja et coneixen ja perd gràcia, aleshores allò no serveix per res i hem de tornar a gravar una altra cosa amb alguna persona que no em conegui. Pots desconnectar del personatge a la vida real o vas practicant les frases? No. Desconnecto, sí, perquè si no al final m'acabaria transformant en un Homo APM de veritat, però sí, no, la veritat és que desconnecto bastant. Quina és la teva frase APM preferida? Ostres, això és molt difícil, perquè és que n'hi ha tantes i tan bones. A mi m'agraden molt els culers, els talls aquells del defensor de l'espectador. No sé, a mi m'agrada molt, per exemple, una del president Pujol, que no és de les més conegudes, però a nosaltres a nivell de muntatge ens dona molt de joc i té molta efectivitat, que és aquella que està ell així, amb un posat així seriós i diu, no crec que ho sigui. Molt de joc, perquè clar, això ho poses després d'algú que és un fatxenda o farda molt d'ell mateix i surt el Pujol allà, no crec que ho sigui. O alguna barbaritat d'algun concurs que diuen capital de França, diuen Pequín, no crec que ho sigui, realment té molta efectivitat, llavors és un dels meus talls preferits. Explica'ns, sisplau, l'anècdota més divertida que t'ha passat rodant l'Homo APM. Divertida, home, és que hi ha molts bons moments, de veritat, hi ha molts bons moments. Amb la Belén Rueda va ser molt simpàtica i ens ho vam passar molt bé perquè no ens podíem amagar. Aleshores li van dir que seria una entrevista una mica surre, que no se l'esperava, que seria un personatge una mica boig i tal, i la veritat és que s'ho va agafar molt bé. Jo vaig aparèixer per allà, llavors li vaig fer l'entrevista i ell en tot moment va col·laborar i lluny d'enviar-me pastafang, va entrar molt bé el joc. Els moments millors són també quan realment la persona no et coneix de res. Com ho feu per colar-vos? Normalment sempre quan anem a un lloc així que és privat, sempre es demana permís, quan per exemple anem a gravar un centre comercial, com hem anat algun cop al Corte Inglés o a l'Abacus o llocs així, sempre es demana permís perquè no pots entrar amb una càmera allà i començar a gravar en un lloc que no és teu, per entendre'ns que és privat. A la nostra revista Galimaties fem una enquesta amb aquestes dues preguntes. La primera és, quina és la bogeria més grossa que has fet per l'amor? L'Homo APM o jo?
Tu? Es que nunca me habían preguntado eso, Per l'amor, ostres, no sé, jo penso que amb l'amor sempre has de ser sincer, no? No has de fer cap bogeria, sinó que si tu sents alguna cosa per algú, doncs escolta'm, dir-li sense cap mena de vergonya i sense cap mena de complexa, no? I si tu te sents atret per algú, doncs dir-li i ja està, i ser el màxim de sincer possible. Però tampoc m'he tirat per cap pont, ni m'he intentat suïcidar, ni intentat... No, o sigui, bogeria no he fet. Sí que he sigut sempre molt sincer i sempre que m'ha agradat algú doncs li he dit tranquil·lament i a vegades doncs, m'ha sortit bé i d'altres vegades doncs, malament, com tota la vida. La segona pregunta és que si s'estiguessin en la teva casa i només poguessis agafar 3 objectes, quins agafaries? 3 objectes? Sí. Doncs... Aviam, agafaria la cartera, el mòbil i per poder trucar als bombers, que s'està inundant, i després, doncs, no sé, potser no sé, alguna... Mira, per exemple, l'Anthology dels Beatles, que és un grup que m'agrada molt i tinc de tots els DVDs i doncs, no m'agradaria que allò que es perdés, no? Fem el text APM. Et diem una situació i ens contestes amb una frase APM, ¿vale? Vinga. A una cua d'un supermercat darrere d'unes dones grans que no paren de xerrar. Sisplau, digue-li que calli, no? No sé què tinc que fer, pujar-me aquí a la taula per poder enraonar. En un restaurant amb un cambrer que serveix malament. És de ser inútiles, A l'institut el profe t'enxampa amb una xuleta. Amb una xuleta... Doncs faria... Jo, verdaderamente, no sé. El Cristiano Ronaldo està a punt de xutar un penalti al Camp Nou. És que això no... Sempre que he tirat penaltis em va fallar un amb el Manchester aquí l'any passat, o no fa 2 anys o 3. Aquí mai ha marcat, esperem que no marqui, no? Jo diria... Bueno, com el culer aquell, primer estic una mica cagat, però després diu vale, ja està, doncs això, primer una mica de respecte, perquè home, és un penal, però després com que el tira el Cristiano Ronaldo segur que el falla i no passa res. Et trobes a la Porta i el Jiménez Los Santos sopant junts a un restaurant. Doncs diria... ¿Ocurrirá lo mismo en Marte? Podries acabar amb una frase APM per Teleturró? Per Teleturró. Doncs sí. Teleturró. ¡Sois de puta madre! ¡Y os lo merecéis todo! Moltes gràcies. A vosaltres.